Soc Margarida Sailloret, de formació soc treballadora social, encara que fa molts anys que estic en un altre tipus de funcions dins de l'Ajuntament de Barcelona, sempre vinculada als serveis socials, i des del 2004 soc la responsable del dispositiu d'atenció a dones, infants i adolescents que viuen situacions de violència masclista. Dit això, dir que aquesta sessió em fa particular il·lusió perquè m'ha permès retrobar-me amb una col·lega, en aquest moment ex-col·lega i coautora de l'eina que anem a presentar avui, a presentar a vosaltres, que és l'RVD-BCN, i que és la Marta Álvarez, que vam construir juntes de manera col·lectiva amb tota una sèrie de gent. Dit això, què és, quan vosaltres veieu per què és RVD-BCN i què és l'RVD-BCN? Les inicials, tal com diu aquí, és Risc, Violència, Dona, Barcelona. Per què Barcelona? Perquè va néixer en el context del circuit Barcelona contra la violència vers les dones, circuit interinstitucional, igual que tenim els diferents territoris de Catalunya. En tot cas, el que tenim molt clar és que si no hagués estat gràcies a l'existència del circuit, aquest instrument no hagués existit, perquè tots els serveis, totes les institucions, tothom, els que tenim responsabilitat d'intervenció davant les situacions de violència masclista, tothom ens havíem espavilat. Tothom teníem algun instrument millor o pitjor que feien servir per intentar millorar la valoració basada solament en el criteri d'experiència professional. Per tant, el plus que té aquesta eina justament és que va néixer de manera interinstitucional i que està aplicada, i per això vosaltres veniu del món de la salut, del món jurídic, del món de la judicatura, del món social, de serveis socials, etc. Per tant, sense el circuit i sense la complicitat i el coneixement mutu i l'espai que ha permès el treball conjunt, aquesta eina no hagués pogut néixer. Però què és l'RVD-BCN? És una eina que ajuda els i les professionals que atenem dones que viuen violència masclista de parella a valorar el risc que succeeixen a curt termini, entenem per curt termini màxim 6 mesos, actes violents greus per part de la parella o exparella. Per tant, és un instrument que no ens permet mesurar el risc del conjunt de situacions de violència masclista, però m'imagino que a vosaltres us passarà també, igual que la realitat de Barcelona, és que la majoria dels nostres serveis, la gran majoria de situacions de violència masclista que ens arriben són justament de parella, sigui per part de la parella actual o de l'exparella. Per tant, sí que hi ha una bona proporció de les situacions de violència masclista que tenem que ens serà útil, però en qualsevol cas no per totes. Quin era l'origen previ a l'existència de l'RVD-BCN? Com dèiem, tothom ens havíem espavilat. El que passa és que estaven utilitzant instruments que eren diferents, cadascú utilitzava els seus. Per exemple, des del Departament de Justícia s'utilitzava el SARA, que és un instrument actuarial. Què vol dir un instrument actuarial? D'això ho explico perquè justament l'RVD-BCN té una part actuarial i una part oberta. Una part actuarial el que vol dir és que tu tens una enumeració de factors de risc amb una puntuació determinada i o estan presents o no estan presents o no tens informació, però en qualsevol cas et dona una puntuació que automàticament equival a un grau de valoració del risc i això és inamovible, és així. Per tant, si et trobes en situacions concretes a la idiosincràsia d'un cas que no s'ajusta ben bé a aquests factors de risc, tu no ho pots variar. Per tant, això era per un costat. D'altres, com ens passava, per exemple, als serveis socials, teníem totalment obert. Disposàvem a l'Ajuntament de Barcelona, on havíem consensuat un instrument de 17, si no recordo malament, eren 17 factors de risc, però era totalment subjectiu perquè no anava amb una escala determinada, de manera que ell o la professional, quan valorava, igual donava molt més pes, molta més importància a un determinat factor i, per tant, li donava una puntuació més alta, o bé considerava que a partir de 7 ja era el risc, o a partir de 10, és a dir, el grau de subjectivitat era enorme. Per tant, a banda d'aquesta diferència d'instruments,
totes les que, i tots els que estem aquí sabem que en violència masclista sovint intervenim més d'un servei i d'institucions diferents o de sistemes de serveis diferents. I per tant, el treball en xarxa, encara que en el discurs tothom ho té incorporat, en la pràctica és més complicat, però està clar que com a mínim ens hem de coordinar. Què passava? Que com que cadascú utilitzava instruments diferents, això i les valoracions no sempre coincidien, això dificultava aquest treball en xarxa en un mateix cas. Després, tal com hem dit, per un costat hi havia instruments que eren excessivament subjectius. No tots els instruments que s'estaven utilitzant en aquell moment contemplaven les reavaluacions periòdiques. L'RVD com ha estat dissenyat? Ha estat dissenyat perquè l'hagis d'aplicar quan tens coneixement d'una situació de violència masclista, de parella, quan canviï les circumstàncies, has de reavaluar i preventivament cada 3 mesos, aproximadament, orientativament cada 3 mesos. Tot tenint en compte que, i justament en aquest auditori no cal explicar-ho perquè tothom ho sabem, que les situacions de violència masclista evolucionen o poden canviar d'una manera molt ràpida. Per exemple, avui pot ser una valoració de risc i demà la dona li diu que vol separar-se i automàticament el risc es pot disparar. Per tant, sempre nosaltres volíem un instrument que poguéssim utilitzar sempre en l'inici de coneixement, però que a males, a banda de quan canviessin les situacions, de manera preventiva la poguéssim tornar a passar. No tots els instruments que havia, per exemple, ja s'ha posat el SARA, que és un bon instrument en determinats contextes, però no ens permetia adaptar-nos a la idiosincràsia de determinats casos. I si alguna cosa totes i tots teníem clar, era que la realitat sempre és més rica que qualsevol tipologia, sempre. I això ho compartíem tant la companya, la responsable de Mossos d'Esquadra, la caporal responsable de l'atenció a la ciutat de Barcelona de violència masclista, ho compartia Serveis Socials, ho compartia de Salut, ho compartia les companyes i companys del Departament de Justícia que vam elaborar aquest RVD-BCN. Per tant, tothom pensàvem que necessitaven un instrument que per una part fos actuarial i reduís al màxim la part de subjectivitat, però que fos prou obert com per permetre adaptar-nos a la realitat i no fer adaptar-se a la realitat a l'instrument. D'altra banda, la majoria dels instruments que s'estaven utilitzant de valoració del risc no recollien el que eren factors de vulnerabilitat de la dona. Sobre aquest tema de vulnerabilitat de la dona us demanaré, si em despisto, que em feu tornar a parlar, perquè realment pel que fa al procés de validació científica, que ara us explicaré, el que vam sotmetre a l'instrument, va donar uns resultats que ens van sorprendre molt, pel que fa al tema de la vulnerabilitat. I per últim, la majoria dels instruments no incorporen o no incorporaven la funció d'alerta, de manera que en una situació determinada, imaginem que ell està a presó o imaginem que ell s'ha anat al país d'origen o està fora. El risc en aquest moment pot ser zero, però sí que és important tenir un instrument que et diu cuidado, quan aquesta circumstància canviï, la situació automàticament es converteix, per exemple, en el risc. I això vol dir que, en la mesura del possible, que haurem de tenir una coordinació, si som serveis socials, per exemple, a l'Oficina d'Atenció a la Víctima al Delicte de Justícia, perquè no solament s'avisi la dona, sinó que nosaltres també puguem saber quan surt de permisos, etc., perquè sabem que automàticament la valoració de risc canviarà. Per tant, el que vam construir era un instrument que permetés justament subsanar totes aquestes, el que nosaltres identificàvem com a punts febles del sistema que teníem fins a aquell moment de valoració. Per tant, a banda de tot l'altre que de fet ja he dit, sí que m'interessa el primer punt del que veieu en pantalla, que deia que necessitaven un instrument que fos compartit entre els diferents, però que garantís que a igual informació, igual valoració. Què vol dir això? Que tots en un cas valorarem el mateix? No, perquè no tots els serveis tenim la mateixa informació. Si jo treballo a l'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte de Justícia, jo tinc accés a unes bases de dades que em donaran informació judicial, etc. Si jo soc mossa d'esquadra, podré accedir a tota una informació que Serveis Socials no tindrà.
I serveis socials podrà tenir una sèrie d'informació i moltes vegades la font d'informació serà exclusivament la paraula de la dona, el que la dona ens explica. En qualsevol cas, el que era important era que davant de la mateixa informació tothom valorés el mateix. Això no vol dir que a mi em pot venir d'una metgessa de família, d'una ABS de salut, d'un app de salut, pot venir amb una valoració i jo l'aplico i em surt una altra, perquè no tothom tenim accés. Dos factors. Ni tothom tenim accés a la mateixa informació, ni a vegades la informació és la mateixa. Per exemple, quan és la dona la font d'informació, a vegades diu més o menys en funció del context institucional en el qual es troba. I això no vol dir que l'altre company o companya en l'altre servei ho hagi fet fatal. És que igual, aquell company o companya en aquell context, la dona li ha dit determinades coses i a mi m'està dient determinades altres, però jo tinc que valorar en funció de la informació que jo rebo. Sigui d'aquesta dona, sigui d'altres serveis, la que tinc disponible, que com a mínim és d'ella. Per tant, per nosaltres, per això va ser un dels objectius, el fet que a igual informació tothom, no importa si eres mossa d'esquadra, treballadora social o no sé què, o advocadessa, a la mateixa informació amb igual valoració. Quins serveis del circuit poden utilitzar, que no vol dir utilitzen, i ara mateixo ho explico. Aquest instrument s'ha demostrat vàlid i fiable per diversos serveis del Departament de Justícia. Quan jo parlo, a veure, segur que aquí ho compartim tothom, però de totes maneres no està de més que ho diguen. Una cosa és quan nosaltres parlem de l'àmbit judicial i l'altra és quan parlem de judicatura. L'àmbit judicial és Departament de Justícia i Administració de la Generalitat de Catalunya. Quan jo parli de judicatura estaré referint-me als jutges i jutgesses i depenen de l'administració central, igual que Fiscalia. I aquest matís és important. Els serveis que aquí figuren del Departament de Justícia són orientatius. Per exemple, l'Institut de Medicina Legal de Catalunya, l'IMELEC, no tenim confirmat que el vagi a utilitzar, però en tot cas sí que el podria utilitzar. I per altra banda hi ha serveis que aquí no estan, com per exemple hi havia gent del perfil de treball social de presons que ens deien que a ells era superútil i en canvi aquí no apareixen. Per què? Perquè cada una de les institucions, que ara veurem qui els pot utilitzar, qui pot utilitzar, des de quins àmbits institucionals i de serveis poden utilitzar aquest instrument, no tothom ha definit ja si l'utilitzarà o utilitzarà un altre. Perquè ara estem en tot aquest procés, o quins serveis sí i quins serveis no. Per tant, ara el que dic és orientatiu, però no pel que fa a les institucions, però sí als serveis que hi ha dins. L'Oficina d'Atenció a la Víctima del Delicte ja s'està utilitzant, l'equip d'assessorament tècnic penal crec que encara no ha fet la formació, però en principi hi havia gent que ja l'estava utilitzant. La Fiscalia, coordinadora de violència domèstica, que a més en breu s'incorporarà, delegarà una persona, possiblement la treballadora social, per incorporar-se a la Comissió Tècnica de Seguiment del procés d'implementació de l'RBD. Mossos d'Esquadra, i aquí faig una puntualització. Mossos d'Esquadra fa 2 mandats va iniciar paral·lelament, va treballar en 2 instruments de valoració del risc. Un estrictament policial, que és el que ha decidit que utilitzaran, que està en fase de prova, està en període de prova en aquest moment i per tant encara no està generalitzat al conjunt del territori català. Ara no recordo exactament quins són els territoris que ho estan fent en període de prova, però que és el que ha decidit tirar endavant i paral·lelament al mateix temps, perquè van néixer per la mateixa època, van decidir participar i van delegar a la caporal responsable de coordinar tot el tema de violència masclista a nivell de Barcelona, també en l'RVD-BCN. Però finalment han optat per aquest altre instrument que és estrictament policial. Guàrdia Urbana. Guàrdia Urbana no té competències en temes de violència masclista. És més, moltes vegades el que hi ha quan té accés a una situació, perquè s'ha trobat pel carrer, perquè hi ha una denúncia, etc., de veí o de la pròpia dona i demés, moltes vegades el que fa és un acompanyament hospitalari, si cal, o un acompanyament si aquesta persona a Mossos d'Esquadra pel tema de la denúncia. Malgrat tot, veureu que nosaltres en la Comissió Tècnica de Seguiment, justament Guàrdia Urbana està representada.
encara que hi han participat en el procés de validació científica, encara que eren ben conscients que qui té competències en aquest camp és el cos policial de Mossos d'Esquadra. Serveis de salut, ho poden utilitzar tots i totes. I aquí ja dic una cosa, ens interessava moltíssim tenir un instrument curt, breu i fàcil, perquè el que volíem, però fiable, clar, perquè si és curt, fàcil i tal, però no és fiable, no serveix de res. És a dir, que permetés afinar la valoració més que si la fes el professional o la professional solament en funció de la seva pròpia experiència i criteri professional, per molt bon professional que sigui. Però volíem que sigués curt i fàcil d'aplicar. Jo, per exemple, en el grup de treball que vam elaborar la primera versió de l'RBD-BCN, que no és la versió que ara teniu vosaltres a mans, hi havia 3 persones de salut, estava la coordinadora del SACIR de Barcelona, hi havia un metge de família, hi havia una metgessa d'urgències hospitalàries. I clar, el deia, a veure, jo no puc estar en una urgència hospitalària dedicant mitja hora a passar una bateria de preguntes. Jo té que ser una cosa que sigui realment molt àgil, però això passa a molts dels serveis que el podem utilitzar. Per tant, aquest ha estat un dels reptes que des del començament tenia molt clar i que tindrà a veure amb el que després, en tot cas, ho explicaré. Serveis socials, tothom. No solament els serveis que treballin específicament violència masclista o els serveis generalistes com centres de serveis socials que també treballen violència masclista, no, tothom. Perquè la violència masclista la tenim en sense sostre, la violència masclista pot donar-se en qualsevol camp. Per tant, tothom que pot detectar o rebre una demanda concreta en temes de violència masclista i els serveis, per últim, els serveis d'atenció de l'Institut Català de les Dones. L'instrument pot ser utilitzat per totes aquestes institucions i per tots aquests serveis i, en tot cas, cada una de les institucions, des que va sortir, que va ser el febrer del 2012, va treballant al seu ritme i les institucions, ja sabeu, la gent que hi treballem, doncs que sovint els ritmes institucionals no són tan ràpids com nosaltres voldríem. Dels antecedents, solament dir-vos que es va crear per un grup de treball amb representants del món de la justícia, Departament de Justícia, de la Salut, de Serveis Socials. Va estar Fiscalia a l'inici, però per temes personals de salut, la persona de Fiscalia que havia va tenir que deixar-ho i després, en tot cas, es reincorporaran ara a la Comissió Tècnica de Seguiment. Després, quan es va presentar, quan es va fer elaborar el que era la primera versió de la RBD-BCN, i ara oblidava dir una cosa, en aquest grup de treball van comptar amb la participació, van anar a buscar una persona experta en aquest tipus de temes, que era l'Antonio Andrés Puello, el director del grup d'estudis avançats de violència de la Universitat de Barcelona. Per què? Perquè tota la gent que estava en aquell grup de treball eren gent de perfil tècnic que sabien de violència masclista i d'atenció, cadascú des de l'àmbit de les competències del servei de l'institució al que estava escrit, des del qual treballava, però no dominaven en absolut, no teníem ni idea si als Estats Units, a Canadà o no sé on, si ja estava prou demostrat empíricament que determinats factors de risc correlacionava molt alt amb la probabilitat de que succeís a curt termini o en un futur un acte de violència. Per tant, necessitaven algú que més enllà de l'experiència que nosaltres podíem aportar, aportés aquesta altra visió. I aquest va ser el grup d'estudis avançats de violència, en concret l'Antonio Despuello, director d'aquest grup. L'última cosa que en tot cas volia comentar és que vosaltres, aquí hi ha gent del camp de la salut, i llavors sabeu que en salut teniu una tradició llarga, afortunadament, i ojalà això de mica en mica es vagi passant també a altres sistemes de serveis com el de serveis socials, una altra tradició de recerca aplicada. Però justament en salut, que ho fan d'una manera, penso, molt rigorosa, no es pot participar en cap recerca aplicada i el procés de validació científica és una de les modalitats de recerca aplicada, no poden participar-hi si no hi ha el vistiplau d'un comitè d'ètica que estigui homologat. En concret, tota la gent que va participar de salut en aquest procés de validació científica va rebre el vistiplau del Comitè Ètic d'Investigació Clínica de l'IDIAP Jordi Goligorina
que va autoritzar després d'analitzar com estava plantejat. En aquest moment s'ha creat institucionalment, s'ha designat una comissió tècnica interinstitucional que està veient, està fent el seguiment del procés d'implementació. Llavors és quan veiem quines decisions va prenent cada un i també quines són les dificultats o la realitat o el que sigui en la implementació. Per això, vosaltres no sé si ja ho teniu en versió electrònica o no, si no ho tindreu a posteriori d'aquesta sessió. A banda del que teniu en paper, vosaltres teniu el que és l'instrument, l'RVD, que és un full, és aquest, i les instruccions abreviades d'ús. D'acord? A banda d'això, hi ha el document marc. El document marc, la segona part, és això, és l'instrument i les instruccions abreviades d'ús, però hi ha una primera part que contextualitza el que ara molt ràpidament he explicat jo i d'altra banda hi ha la tercera part, que és la més extensa, que entra en profunditat, no solament a nivell conceptual, sinó desenvolupa tot el tema del procés de validació científica que s'ha fet i dels resultats que es van obtenir i a més aprofundeix molt més en la definició dels factors de risc, entre d'altres elements. Doncs en aquest document marc, al final i també al final d'un altre capítol, que hi ha una adreça electrònica. Per què? Perquè, com tota obra humana, és perfectible. Per tant, agrairem que totes les aportacions que un cop s'utilitzi es considerin útils, sigui a nivell de crítica, sigui a nivell del que sigui, en positiu o negatiu, qualsevol cosa que al llarg del temps ens permeti, d'aquí a uns anys, això no serà evidentment uns mesos, d'aquí a uns anys, ens permeti poder millorar en allò que calgui. Perquè com tot instrument, evidentment, i a partir de que a més cada cop anem coneixent i aproximant-nos més, afortunadament, al fenomen de la violència masclista, és igual que li va passar a l'autor, crec que és del Sara, que 10 anys després ho va revisar i ho va millorar. Això és el que pretenem amb aquest instrument i, per tant, ho vull assenyalar que aquesta adreça electrònica està a la vostra disposició per fer-la servir per ajudar a tothom a col·laborar, a poder-lo millorar quan correspongui. En qualsevol cas, aquesta comissió tècnica de seguiment està coordinada i està integrada per l'Ajuntament de Barcelona, el Departament de Justícia, Mossos d'Esquadra, Salut ASIR, Salut Atenció Primària, la Corporació Sanitària de Barcelona, que juntament amb l'Ajuntament de Barcelona colideren el circuit Barcelona contra la violència per les dones, la Guàrdia Urbana, el Consorci de Serveis Socials de Barcelona, l'Institut Català de les Dones, ara s'incorporarà a la propera reunió la persona que la fiscal coordinadora de violència domèstica determini i el grup d'estudis avançats en violència a través del seu director. Jo us he dit que es va elaborar, un grup de treball ho va elaborar. En aquell moment la versió de l'RVD-BCN tenia 19 factors de risc. Es presenta a la comissió tècnica del circuit d'àmbit de ciutat i amb una proposta. Això, dèiem, això ho hem fet el millor que hem sabut, però hem de contrastar-ho científicament, hem de veure si realment serveix per el que hem volgut. Per tant, això es va aprovar i finançat a parts iguals entre l'Ajuntament de Barcelona, Consorci Sanitari de Barcelona i Institut Català de les Dones, es va procedir durant gairebé un any i mig, dirigit pel grup d'estudis avançats de violència de la Universitat de Barcelona, es va dirigir tot un procés de validació científica que va comptar amb 3 moments diferents en les mateixes dones, en el qual el primer moment no es passava l'RVD tal qual. El primer moment el que pretenia era tot un estudi no solament de les variables, dels factors de risc que hi ha aquí, però molt desenvolupats en el detall, sinó també a nivell sociològic per poder veure si, per exemple, era vàlid a tot el conjunt de dones o potser hi havia determinats perfils que no li era igualment fiable, etc. Què és el que es va validar? Si vosaltres agafeu l'instrument és una pàgina, un full per les dues cares. Què és el que es va validar? La primera part, la caràtula, és la part que dèiem actuarial, és a dir, aquella que la o el professional
El que fa és omplir-ho en funció de la informació disponible, però no pot modificar, és així i punt. La segona part és la que conté la possibilitat d'adaptació a situacions específiques amb una idiosincràsia particular. Ja hi tornarem, perquè la validació científica es referia a 3 aspectes. 1. Els factors de risc són els que tenen que estar? Els que estan realment són adequats? Són suficients per obtenir una valoració fiable? Segon, on posem els talls? És a dir, a partir de quants punts és baix, mig o alt risc? Tercer, quin és el número mínim de factors de risc respecte dels quals hem de tenir informació perquè per sota d'això no em serveix l'instrument. Això és el que es va validar. Hi van haver canvis i van sortir una sèrie de resultats que jo assenyalaré alguns ara per compartir la reflexió amb vosaltres, perquè penso que realment van ser resultats, alguns es van causar bastant sorpresa, però es va quedar de 19, van passar a 16 factors de risc i, d'altra banda, van modificar els talls d'on estava cada un dels graus de valoració i el número. Per tant, la validació científica efectivament va ser important. Cal dir que pocs dels instruments, a nivell internacional, jo els tinc aquí la relació d'instruments, són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, sense comptar el de Mossos, que encara no el contem perquè encara no està implementat de manera generalitzada. I a més, algun d'ells, per exemple, el que mesura, el DA, són les inicials en anglès. No em demaneu que us digui exactament què significa cada inicial. El que mesura és la incidència d'assassinats, per tant, que tenen una probabilitat de, no sé si és cada 1.000 o cada no sé quants mils. Per tant, és superespecífic i no seria d'utilitat en el nostre context. La resta, la gran majoria, fora del SARA i de l'RVDBCN, són d'àmbit estrictament policial. La Guàrdia Civil i Policia Nacional utilitza un que no ha estat validat científicament. L'Arxensa va decidir que feia el seu, igual que Mossos ha decidit que feia també el seu propi, però que són d'àmbit estrictament policial. La policia canadenca d'Ontario utilitza l'ODARA. A Suècia hi ha un altre, que és el B-Safer, que és com una versió del SARA, però diferent, també solament per àmbit policial. Per tant, la gran majoria són d'àmbit estrictament policial. En la qual cosa realment ens feia falta un altre tipus d'instrument que permetés a nivell ambulatori i en un context que no fos estrictament aquest policial, que poguessin compartir-lo i que fos fiable. I dic que és un punt fort el tema de la validació científica perquè la majoria d'aquests instruments que acabo de dir no han tingut un procés justament de validació prèvia. Alguns sí, però la majoria no. Dit això, quins han estat els objectius de la validació científica? Per un costat, 3. Verificar la utilitat de l'RVDBCN. Això què volia dir? Contrastar la validesa predictiva, perquè si no pel que volem. Contrastar la fiabilitat interna i allò que us deia interobservadors, a mateixa informació igual valoració. Contrastar la sensibilitat i l'especificitat per als diferents tipus de violència i gravetat. Aquí us faré una devolutiva del procés de validació que és important en tot cas que ho sapiguem. El següent bloc d'objectius era ajustar el barem i punts de tall, que és el que us hem dit, respecte a la gravetat, l'interval temporal i la població de víctimes. I per últim, comparar la utilitat de l'RVDCN en els diferents serveis usuaris del circuit, que abans us he dit que tots aquells podien utilitzar-lo i que en tot cas alguns ja han decidit que sí. Per exemple, el que sí que us puc avançar, per exemple, els serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona, nosaltres ja hem format els 400 professionals de centres de serveis socials, hem format a tota la gent de sense sostre, d'atenció a persones amb discapacitat, a tothom. Ja hem format a tothom i l'està aplicant tothom. I ens ha estat molt útil en algun cas que va esclatar. Bé, en tot cas, la Comissió Tècnica Interinstitucional de Seguiment del Procés d'Implementació va decidir un criteri que és important, que és el de si l'hem d'enviar o no l'hem d'enviar interinstitucions i interserveis.
I aquest és un tema molt important. Van decidir que l'RVD-BCN amb la informació omplerta solament ens ho passaríem entre serveis de la mateixa institució i sistema de serveis. Per exemple, poso l'exemple que conec, entre serveis socials de l'Ajuntament de Barcelona. Mai a la resta de serveis. Per què? Quan entrem, alguna de vosaltres o algú de vosaltres us ho heu pogut mirar, ara després hi entrarem en el detall, perquè per això estem aquí, justament, però si tu envies aquest protocol a Mossos o a Fiscalia o segons aquí, això automàticament està en l'atestat. Si està en l'atestat vol dir que té coneixement l'advocat o advocadessa de la part presumpta agressora i per tant el presumpte agressor. En la qual cosa, segons quina informació s'hagi contestat a les variables que hi ha, tu pots provocar una victimització secundària, pots provocar que aquella persona digui però que aquesta que va dir de mi per ahir, però què s'ha cregut? Mira, els nanos no m'importaven, però jo ara sí que vaig a reclamar la custòdia, el no sé què. O, mira, jo passava moltes coses, però ara vaig a... O inclús poder fer assetjament, etc. Per tant, van dir que no. Que el que sí que es traspassaria era la valoració final i, en tot cas, si realment es considerava que els factors de risc respecte dels que ens mancava informació era significatiu, diríem, tenim aquesta valoració del risc i tants factors de risc respecte dels que no tenim informació, quan pensem que aquesta valoració afegida és útil. I en tot cas, si aquest altre servei té que intervenir en aquell cas, ens coordinarem i passarem aquella informació que pugui ser significativa, però no passarem a l'RVD omplert amb tota la informació. I per tant, aquest criteri nosaltres ho volíem subratllar. Hi ha un tema que us senyalo, que no us explico ara, però que sí que us senyalo en aquest moment i que abordarem un cop analitzem en detall el protocol i que us demano que en tot cas, si jo em despisto, espero que no, però que em feu recordatori, que és l'aplicació a població adolescent. Aquest instrument ens serveix per aplicar-ho quan la persona víctima és un adolescent? No, podria contestar-ho ara, però és millor que conegueu bé l'instrument perquè llavors podreu comprendre millor l'argumentació que donaré. L'RVD-BCN s'ha demostrat especialment bo per la violència física, sexual, coaccions i amenaces greus. No és tan bo per la violència psicològica, fora de que les amenaces greus i les coaccions també és psicològica, o molts ho englobaria dins del que és violència psicològica, però no és igualment bo. I això és un problema, perquè a més no hi ha cap instrument al món, cap, que sigui bo, prou fiable o amb un nivell de fiabilitat alta, predictiva, en temes de violència psicològica. Cap, ni forense ni indicatiu, perquè l'RVD-BCN és un instrument indicatiu orientatiu, no probatori. Però, evidentment, orienta el professional respecte i afina molt més que si ho fes sense aquest instrument respecte a l'avaluació de risc. Però és un problema. Vol dir això que quan ens trobem en una situació en què solament hi hagi violència psicològica no utilitzarem l'RVD-BCN? No, de cap manera. L'utilitzarem sempre, perquè sempre és millor, sempre serà millor que solament el nostre judici professional, però hem de saber que no té la mateixa fiabilitat que en aquestes altres que he dit, física, sexual, coaccions, amenaces greus. No té la mateixa fiabilitat. I torno a dir, és un problema, perquè totes i tots sabem que sempre que hi ha violència masclista hi ha violència psicològica, sempre. Si no, no hi ha violència masclista. A més, pot haver violència física, a més pot haver violència sexual, a més pot haver violència econòmica. Però sempre hi ha violència psicològica, perquè una de les definicions de la violència masclista és l'aïllament de la dona i obtenir el control i dependència. I això solament es pot obtenir a través d'anar creant, com una teranyina, una sèrie de mecanismes
que vagi mermant l'autoestima progressivament d'aquella dona i cada cop hi hagi més una relació de subordinació emocional cap a aquella persona, en aquest cas cap a la parella. Per tant, i a més, un aspecte cabdal, la violència psicològica pot ser letal, la violència psicològica pot matar, perquè pot induir un suïcidi com sortida desesperada per lliurar-se de la violència o pot matar la personalitat d'una persona. I jo sempre poso un exemple, a mi m'encanta el cine, poso un exemple d'una pel·lícula que no sé si vau veure, American Beauty, aquella de la rosa de l'adolescent. Si us en recordeu, aquelles o aquells de vosaltres que la vau veure, hi ha un personatge que és la dona del militar, del pare del protagonisme, del noi protagonista, que no obre la boca, no saps, a mi sempre em ve que és un personatge secundari, però no saps què opina, no saps què pensa, no fa soroll, li serveix el plat i tot el més en funció de lo que ell vulgui, està desapareguda. O sigui, realment, quan a mi em ve aquesta imatge, i segur que vosaltres us ve en cares concretes altres històries que heu conegut de prop. Però el que em refereixo, torno a subratllar el que és important. L'exemple és una anècdota. La violència psicològica, malgrat alguns dels mites que circulen a nivell ciutadà, que realment la violència important, greu, és quan ja traspassa física, la violència psicològica pot ser mortal, pot ser importantíssima. Per tant, aquesta feblesa és una feblesa de l'instrument. Malauradament, ho és de tots els instruments. I algun dia aconseguirem avançar també en aquesta línia. Torno a dir, dit tot això, l'RVDBCN s'ha de passar sempre que hi hagi solament violència masclista també, però hem de saber això. Tercer devolució que vull fer-vos dels resultats del procés de validació científica. Us he dit que tenia 19 factors de risc la versió primera. 3 dels 19, després de discussions passionals sobre la importància dels factors de vulnerabilitat de la dona per incrementar el risc, va resultar que no afecten en absolut, ni donaven, ni ajudaven ni desajudaven, eren neutres. I ara us explicaré per què. Eren neutres, de manera que al final, malgrat això, el grup vam decidir mantenir-los, però comprimir-los, tots tres, en un sol, que puntua un punt. De manera que, com ara veurem, poden donar-se aquests tres, o dos, o un, puntuarà sempre un punt. Què és el que en tot cas ens indica? Ens indica quelcom important que després, si algú no ho veu clar, sisplau, us demanaria que ho diguéssiu perquè és important. La gran diferència que hi ha entre la valoració del risc i la gravetat de la situació. La valoració del risc està fonamentalment en funció de la història, antecedents, característiques i circumstàncies d'ell, del que maltracta, no d'ella. Mentre que la gravetat del que passa està en funció de dues variables, fonamentalment. O sigui, la gravetat de lo que ja hi ha o del que havia. Hi ha en funció de dues variables. La intensitat dels danys causats per la violència, el mal que ha fet, les conseqüències de la violència en aquella dona i la situació de vulnerabilitat d'aquesta dona. Aquí sí que la vulnerabilitat és clau. En qualsevol cas, en totes les exploracions professionals des de diferents àmbits que fem, el tema de vulnerabilitat és importantíssim. Però el que ens va posar de manifest aquesta validació científica i que ens va sorprendre molt és que bàsicament el risc que en el futur pugui succeir un acte de violència, diem greu perquè era el que a nosaltres ens preocupava, sobretot que no se'ns escapés, està bàsicament en funció d'ell. I això lliga en que moltes vegades, quantes dones ens diuen jo vaig fer tot perquè estigués content, per evitar un nou episodi de violència, vaig a nivell de vestir, a nivell del menjar, a nivell de no sé què, i malgrat tot va esclatar. Perquè
està molt més en funció d'ell que no pas d'ella, però la gravetat de la situació bàsicament està en funció dels efectes d'aquesta violència en ella. Les dimensions i intensitat del mal que ha produït en ell, dels danys causats i de la vulnerabilitat d'aquesta dona, tots els factors de vulnerabilitat. Això ens va sorprendre i això té conseqüències i ajuda també a situar coses. I en el missatge que li donem a les dones també, quan hi ha convivència i pensen que elles podran contenir, podran fer, etc. No està tant en les seves mans, moltes vegades, sinó en les mans d'ell, moltes vegades. Aquest tema és un tema sensible i tal, per tant, després tornem tantes vegades com calgui. I l'últim, del procés de validació científica, que aquest ens va sorprendre moltíssim. Nosaltres havíem posat un factor que era la convivència. Nosaltres enteníem que el factor de convivència era un factor que incrementava el risc de violència. Aquest factor no solament no va ser, no sumava, sinó que restava. I al començament es va descol·locar molt, perquè deien, com podem interpretar això? Que la convivència protegeix? No. Però en qualsevol cas no és aquest. Evidentment la convivència és un element que en l'exploració hem de tenir molt en compte, però en canvi a l'hora d'establir el risc, aquest factor no ajudava a predir-lo. Per tant, no podem interpretar el contrari perquè seria totalment equívoc i erroni, però en canvi el van tenir que treure de la bateria de factors de risc. I per últim, si hi ha alguna cosa de totes maneres, no cal que us esperiu al final, també la podíeu dir ara. En qualsevol cas, i abans del descans, dels 15 minuts de descans, jo us volia fer 5 minuts d'explicar-vos una cosa que té utilitat bàsicament per serveis socials, però que val la pena en tot cas, penso que també és d'utilitat, encara que aquí hi havia professionals de diferents sectors, i per tant de diferents sistemes de serveis, crec que val la pena també que tingueu aquesta informació. I és que, paral·lelament, mentre es feia el procés de validació científica de l'RUDBCN, durant aquest any i mig aproximadament que va durar, paral·lelament des de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona van dir, a veure, ara tindrem si és greu, baix o mig, però i jo què faig amb això? Jo puc decidir professional X del treball social, de l'educació social, de la psicologia, em dona igual quin perfil sigui. Tots i totes ho poden utilitzar. Nosaltres hem format a tots els 3 perfils professionals. Però igual jo això li dono un valor i faig tal i l'altre fa un altre. Per tant, vam decidir convocar a professionals del perfil de treball social i d'educació social que havien participat en protocolització que s'havia iniciat entre el 2005 i el 2007 sobre com intervenir en situacions en aquell moment parlaven de violència de gènere, no existia la llei catalana encara del dret de les dones a erradicar la violència masclista i per tant parlaven tot era violència de gènere. Però van convocar tota aquesta gent i el que van fer és, en funció d'aquesta coherentment a la protocolització que havien dit, que havien fet, van definir unes pautes orientatives d'intervenció. Les teniu també aquí, perquè ara no sé si això... No, oi? Això ho podríeu tenir per correu electrònic. Hi ha tota una sèrie de documentació, jo ara comento aquesta, però al final de la sessió comentaré d'altres que us poden ser útils i que estaran al vostre abast, si us interessa, per via telemàtica després d'aquesta sessió, perquè es va valorar que enviar-les abans sense contextualitzar-ho no tenia massa sentit. Després podeu tenir accés a totes les coses que jo aniré dient i vosaltres valorareu si us serveixen o no. Això ja... Penseu que totes les coses, fora de l'RUDBCN, la resta de coses que jo aniré dient han estat conseqüència o fruit d'iniciatives que hem fet en contextes determinats i en el nostre cas a Barcelona. Per tant, tot el que jo us vagi dient, agafeu allò que us interessi i apliqueu allò que considereu útil, perquè està fet en un context determinat. Igual que això que us estic explicant. Nosaltres el que vam fer va ser establir, van dir, a veure, la intervenció, en aquest cas de serveis socials,
I estic parlant de tots els serveis socials, per tant també del CIE. La intervenció no pot estar en funció de dues variables. Una, la valoració que m'ha sortit d'aplicar l'RBD-BCN, i dues, com es posiciona la dona. Llavors van fer tres categories, tres posicionaments, tres tipus de posicionament, menys en alt risc, que van fer 4. I cada un hem fet una graduació amb una sèrie d'indicacions, que al final són un quadre. El vermell és com un semàfor. El vermell és l'alt risc, el taronja és el mig risc i el verd és el baix risc. I per a cada un d'ells hem anat dient, en funció de com es posiciona la dona, quins són els criteris d'intervenció que has de fer, i quan tens que actuar d'ofici, quan no has d'actuar d'ofici, etc. Llavors, està fet a més perquè tot això està desenvolupat extensament, està resumit en els quadres de final, però després està desenvolupat. No te les llegis tot, sinó que vas directament a la valoració amb la tipologia i llegeixes la part concreta que et toca. Aleshores, quines són les tipologies de posicionament que hem fet? En alt risc hem establert 4. Demana ajuda. Però dins de demana ajuda hi ha uns criteris generals, però l'actuació varia, canvia, quan demana ajuda però minimitza el risc. Per exemple, nosaltres ens hem trobat, i estic convençuda que vosaltres heu conegut, també us heu trobat situacions similars, fins i tot dones que han passat per un acolliment d'urgències i han estat mesos en acollida de llarga estada, i en un moment determinat, tenint en compte justament que el procés de recuperació i alliberament de la violència és dur i és difícil i d'una gran soledat per molts professionals magnífics que estiguem al costat d'aquesta dona, però el procés el fa ella, no ho fem nosaltres, ho fa ella. I és d'una gran soledat. I evidentment que es pot alliberar de la violència, però el camí no és de roses precisament, i això totes i tots ho sabem. Per tant, en un moment determinat en el que pot recordar molt més la part en què ell l'estimava, li demostrava, l'acaronava, li regalava, li deia t'estimo i li demostrava, acaba pesant més que la part que l'estrenyia, que la violentava, que la humiliava, que la empetitia, que li feia mal. I quan això passa, a mi em ve al cap una dona en concret, hi ha molts exemples, que ens deia: no us preocupeu, als professionals, no us preocupeu, que jo ja sabré, jo ja no sóc la mateixa, jo ara estic molt més enfortida, jo ara sabré identificar al començament de tal, jo sabré identificar i sabré què fer i no permetré que passin segons quines coses. I les persones professionals del servei de la casa d'acollida li deien: escolta'm, objectivament no hi ha cap informació que digui que la situació de risc hagi disminuït. No, però, evidentment, quan passa això, les pautes a seguir són unes altres. I quan abandona el seguiment. Aquí es diu durant quant de temps l'has d'intentar localitzar i quan passa aquest temps, si és el risc, automàticament què has de fer, si no la localitzes. L'altra categoria és no vol ajuda, i això es podeu trobar sobretot, no t'anuncie, perquè és de violència, qui va allà va per això, però el podeu trobar en serveis socials, un centre de serveis socials molt fàcilment, o altres serveis que no siguin estrictament de violència. Que és, escolta, jo aquí he vingut per un ajut econòmic, per la meva mare, pel nen, pel no sé què, vale, jo he vist violència, però és el meu problema i en la meva vida no t'hi fiquis, que jo aquí he vingut per una altra cosa. Per tant, què puc fer en funció de que sigui el risc, valori més risc i tal, si és que tinc prou informació per poder arribar a valorar-ho. La tercera categoria de posicionament, que solament la posem en el risc, no pot demanar ajuda, perquè està literalment aterrida o sense forces. I per tant, ja no parlo de denúncia o no denúncia, demanar ajuda, perquè moltes dones, si més no, en la nostra realitat, moltes dones no volen posar denúncia, però demanar ajuda sí, i nosaltres podem proporcionar protecció. Però quan la dona està literalment aterrida sense forces i tot li passa, evidentment s'ha d'actuar d'ofici. Aquesta solament ho plantegem en el risc. I l'altre és no és conscient. Fins i tot ho pots dir, no és conscient i és el risc, però com és possible? Sí. Quantes vegades ens trobem
que la dona no identifica que viu violència sexual, perquè que la violi, ell té dret a fer ús del matrimoni, encara que sigui literalment una violació. O la psicològica passa desapercebuda moltes vegades. Quantes vegades preguntem com va començar la violència i te diuen com va començar el primer bofetón o el primer cop. No que fa 5 anys o des de l'inici van passar una sèrie de coses. Per tant, són violències sovint no identificades, que costa molt d'identificar. Per tant, és possible que no sigui conscient. I aquí s'identifica quan hem d'actuar d'ofici, és a dir, quan hem de fer un comunicat a Fiscalia o fer intervenir Mossos o demanar la intervenció de Mossos, etc. Que en el nostre cas solament ho fem quan es donen 5 supòsits determinats, quan hi ha alt risc. Si és baix o mig risc, no actuem d'ofici. Treballem sempre, encara que sigui baix risc, treballem sempre amb aquella dona, sempre. Però l'actuació d'ofici sí que la fem quan és una situació de risc i es donen determinades de les situacions que han enumerat i que aquí estan clarament identificades. Bé, iniciem ja la segona part. Diem prèviament una cosa per les companyes de Guàrdia Urbana que m'han dit que en aquest territori són diversos els municipis en els quals Guàrdia Urbana sí té competència, fins i tot pren declaració a la víctima. Per tant, la situació que jo havia parlat, que en tot cas des de Barcelona, no és aplicable aquí. I això vol dir que a nivell de Catalunya hi haurà territoris en els quals les competències pel que fa a cossos policials són compartides, hi ha un acord entre Mossos i Guàrdia Urbana que estableix quin paper juga cadascú a nivell d'intervenció en aquest tipus de situacions i aquí ja la Guàrdia Urbana ja té aquestes competències. A Barcelona s'està treballant per establir un conveni de col·laboració en aquest sentit, però encara no hi és. Per tant, rectifico el que vaig dir pensant que era tot a Catalunya igual, veig que no i en tot cas això queda situat. I digui de totes maneres que malgrat en Barcelona encara aquest conveni, si és que arriba a fer-se, no hi és, però sí que forma part Guàrdia Urbana, sí que està en la Comissió Tècnica Interinstitucional de Seguiment des del començament i van participar en la validació científica també. Bé, ara entrem ja directament a l'instrument, d'acord? Llavors sí que us demano, o sigui, vosaltres tindreu, ara quan anirem analitzant cada un dels factors de risc, teniu per un costat les instruccions, és un mateix document, grapat, les instruccions abreviades d'ús i d'altra banda també no ho teniu en paper però el tindreu en format electrònic després d'aquesta sessió, el document marc que us deia abans, quan us explicava lo de l'adreça electrònica a la que podeu comunicar allò que penseu que pot ajudar a millorar l'instrument i que a més desenvolupa molt més determinades coses i que per tant ara el farem servir, també el tindreu. Dit això i abans d'entrar directament ja en el contingut de l'RBD-BCN, dir que és un instrument indicatiu, ja ho he dit en la primera part però ho subratllo, no és un instrument probatori o forense. Segon, s'ha d'aplicar sempre que coneixem que hi ha una situació de violència masclista, però això no vol dir que igual en la primera entrevista ho puguem fer, igual sí o igual no, igual necessitem 2 o 3 entrevistes, tot depèn com arriba la dona, igual en aquell moment no està per poder indagar segons quines coses. El que és important, per tant, no és fer-ho en el moment entra pel despatx, però sí a l'inici, en el moment que nosaltres tenim coneixement que hi ha una situació de violència. I, evidentment, a vegades, la informació igual podem, segons com estigui ella en condicions de parlar o d'aprofundir o el que sigui, igual l'hem de dilatar al llarg de 2, màxim 3 reunions. D'acord? En qualsevol cas, mai és un qüestionari que se li dona a la dona, si més no és la part de davant, perquè l'ompli. Mai. Però sí que podeu tenir-lo perfectament davant, perquè a més, una de les coses, quan la dona té dubtes, una de les coses que a dir és estem utilitzant un instrument que és el que tenim per protocol, que està validat científicament i em dona. No és la meva opinió. El que a mi, si jo t'he dit que hi ha el risc, és perquè estic aplicant això. Per tant, no és quelcom que tingui que amagar o que m'hagi d'esperar a acabar l'entrevista. Puc fer-ho així, però puc fer-ho perfectament davant d'ella, però mai donar-la amb ella. Anem a veure l'instrument. Hi ha una primera part que té, com veieu, molt poques dades d'identificació, perquè això està pensat perquè formi part de l'expedient. En l'expedient ja tenim tota la informació necessària, no hem de tornar a repetir tot. El que sí que hem de fer,
com a mínim aquelles dades que permetin identificar i no confondre, sobretot quan són noms estrangers, confondre de quin usuari estem parlant. Bé, dit això, entrem, aquesta és la part que dèiem actuarial, per tant la part fixa, la part que el professional o té o no té informació. I quan té informació pot ser que sí que estigui present aquest factor de risc o que estigui absent. Anem a veure primer, abans d'entrar en cada un dels dos, anem a veure l'estructura global i després entrem un a un. Si el girem, us deia que estava la part oberta. Anem a veure en què consisteix la part oberta. Vosaltres ho teniu en blanc i negre o en color? En color, perfecte. Doncs la part lila és la part oberta en la qual ell o la professional pot considerar que en aquell cas particular hi ha una circumstància que eleva el grau de risc, perquè si el baixa no té sentit, és sí que el pugui elevar i que no està reflectit en els factors anteriors. Evidentment, la gran majoria dels casos, la valoració final serà idèntica a la que surti en la part actuarial, però hi haurà casos en què la valoració final, que és aquesta que figura en color granatós, és la valoració del o de la professional, en funció del resultat de la part actuarial i d'aquesta. Ja veureu que aquí de moment hi ha dos exemples. Aquests dos exemples són perquè abans de presentar-ho a la comissió tècnica del circuit, a la comissió de ciutat, prèviament tota la gent que formaven part del grup de treball van portar casos. Casos de Mossos d'Esquadra, casos de justícia, casos de serveis socials, de salut, etc. I el vam aplicar. I llavors ja ens van sortir d'alguna manera aquests dos que vam pensar que ja els incorporaríem. Però la idea és que a base del coneixement de l'aplicació del protocol potser podrem arribar a establir alguna bateria que veiem que d'alguna manera recurrent es donen amb més freqüència i que sempre tindrà una part oberta però que pogués d'alguna manera orientar. De moment, ara, per exemple, aquí hi ha un que diu hi ha indicis que la parella o exparella té intenció de matar-la. Aquest era un cas de Mossos d'Esquadra en el qual havia una ordre de protecció i troben dins de la distància que no podia passar a l'home, a l'exparella, amb un macuto en el qual porta una botella amb líquid inflamable, encenedors i demés, i una carta adreçada a la seva filla en el que diu, li demanava perdó pel que anava a fer. No deia que l'anava a matar, perquè si no, no serien indicis. Evidentment, no van poder demostrar que anava per ella per cremar-la, però sí que hi havia indicis. Aquest tipus de situacions igual no les trobes i per tant ho vam posar aquí. Per tant, la valoració final del professional és el resultat de les dues parts i veureu que hi ha un apartat d'observacions d'interès. Ara l'utilitzarem quan analitzem la part actuarial. Després hi ha un altre que diu actuació en funció de la valoració de risc. Veieu que l'espai és petit, no és per explicar el cas ni el conjunt de coses, no, és la valoració de risc és aquesta, li he proposat un acolliment i ho ha rebutjat, li he donat a signar el protocol de rebuig d'acolliment i l'he tornat a citar al dia i li he dit que ho pensi, mentrestant li he donat el pla de sortida i els criteris de minimització de risc, per exemple. O se l'ha proposat tal cosa i diu que s'ho pensa, el que sigui, però en funció del risc, no del conjunt de circumstàncies d'aquell cas, que sí que vosaltres evidentment heu de tenir en compte a l'hora de definir l'estratègia, però que no ha d'estar, en tot cas, en l'expedient sí, però no passa aquí. I després allò que us dèiem de la funció d'alerta, que són circumstàncies previsibles que poden augmentar el nivell de risc i, per tant, que vol dir que ens ha de suposar una alerta, sortida de presó, etc. I, per últim, la identificació de quin professional és el que fa aquesta valoració, perquè algú s'ha de fer responsable d'aquesta valoració. En alguna de les sessions algú va dir el nom i cognoms i el DNI no, perquè el DNI no és professional, és personal. Dona igual si és el número de funcionari, el DNI, el que sigui. La qüestió és que s'ha de poder identificar i saber qui, i que si un dia marxes d'aquell servei es pugui localitzar o saber qui es fa responsable de l'aplicació del protocol en aquella data. Anem a veure cada un dels factors de risc. Estan agrupats en 5 blocs. I ara recordeu allò que us deia de que el risc està molt més en funció, no exclusivament, però molt més en funció
de les circumstàncies, antecedents i característiques del presumpte maltractador. I al dir presumpte maltractador, dues coses. Veureu que aquí a vegades es parla de presumpte maltractador i a vegades diem maltractador. No és perquè sí, és perquè justament des de la judicatura ens van dir que mentre no hi ha una sentència en què un jutge o jutgessa dictamini que aquella persona efectivament és agressor, hem de parlar de presumpte agressor sempre. I, per tant, quan aparegui agressor és perquè vol dir que ja hi ha mesures judicials que ho diuen. També trobareu ara, i ara no ho tornaré a explicar cada cop que aparegui, que alguns dels factors de risc tenen una temporalitat de 18 mesos o de 6 mesos. No és aleatori, és express, perquè s'ha demostrat, jo no soc experta en aquest tema, això era l'Antonio Andrés Puello, que la temporalitat en aquell factor de risc i una temporalitat determinada sí que és realment significativa. I quan es diu 6 mesos o 18, evidentment la dona no dirà ai, allò va ser fa 18 o van ser 20. No es tracta d'això. El que estem parlant, i més en determinades circumstàncies, la dona dirà ai, més o menys, el que no estem parlant de fa 5 anys, no estem parlant de coses més antigues, sinó més aviat dins de la història recent de violència. Anem a veure un a un. Primer bloc, que aglutina 5 factors de risc. Història de conducta violenta de la parella o exparella. Agressions o violència física i o sexual en els últims 18 mesos, cap a la dona o cap a parelles anteriors. Quan vulgueu aturar-vos en algun en concret, jo m'aturaré en 2 o 3 que m'interessa, però quan vulgueu aturar-vos no espereu al final, m'ho dieu. Agressions o violència vers terceres persones, siguin familiars, fills, filles o d'altres o no. Agressions a la dona quan estava embarassada, perquè s'entén que si és incapaç de contenir-se sabent que el perjudici i el dany que pot provocar tant a la dona com al feto és important per a l'Estat, vol dir que realment aquesta capacitat o umbral de contenció davant de la frustració o l'agressivitat és mínim. Antecedents policials judicials, tots dos o un dels dos, que no és el mateix. De violència vers la parella o l'exparella, parella actual o d'altres parelles en episodis anteriors. I l'última d'aquest bloc, l'agressor ha trencat mesures judicials de protecció de la dona, perquè s'entén que una persona que sabent que se l'està jugant, que té conseqüències, ho fa, vol dir que realment té poc poder dissuasori aquesta acció judicial de les mesures que s'han pres. Tot això, evidentment, és història, o ha passat o no ha passat, és la història, diguem, estàtica. Anem al tema de bloc d'amenaces i abusos greus contra la dona, que té 2 factors de risc. La dona ha rebut amenaces greus i creïbles i o amb ús d'armes respecte a la seva integritat física. Sovint aquest i o amb ús d'armes sovint són ganivets, que és el que tothom té a l'abast, el ganivet de cuina, i de fet la gran majoria de les agressions, acabin o no en assassinat, es produeix amb arma blanca, perquè és la que tenim tothom a l'abast. Setè, la dona ha patit un abús emocional i verbal greu en els últims 6 mesos. Circumstàncies agreujants. La dona comunica al presumpte agressor la voluntat de separar-se o fa menys de 6 mesos que s'ha produït la separació. Quantes vegades en els feminicidis, que és de les poques coses que sí que tenen rebombori mediàtic, altres coses hi ha en positiu no, però aquesta sí. Quantes vegades no hem vist casos que justament ell estava en aquest procés de que ella li va dir que es separava o feia poc que s'havia separat? Perquè és a dir, la maté perquè era meva, perquè a veure, jo em puc separar, jo puc deixar, jo puc abandonar, jo puc fer el que sigui, però tu a mi de què vas? 9. Increment en els últims 6 mesos en la freqüència o gravetat dels episodis de violència. 10. El presumpte agressor abusa de drogues o alcohol. M'aturo. Abusa de drogues o alcohol, no que sigui toxicòman. Pot ser-ho, però no estem parlant d'això. Pot ser perfectament una persona que al cap de setmana o quan no treballa realment s'emborratxa o abusa, però no és un toxicòman i no ho fa en qualsevol situació. Per tant, aquí estem parlant clarament d'abús de drogues o alcohol. I aquí vull fer esment a un mite molt extès, també entre les persones professionals de tots els àmbits, també de serveis socials, que és el que jo més conec, en el qual hi ha diversos mites. Un és que un home normal no maltracta.
L'altre és que el maltractament és fruit de l'alcohol o de les drogues. I el tercer, que ara ho analitzarem, és que és fruit d'un trastorn mental. Aquests tres mites, entre d'altres, estan molt estesos. Estic convençuda que justament entre la gent que esteu aquí, això no, perquè a més esteu molt sensibilitzades i introduïdes pels serveis en els que esteu treballant i pel fet de participar aquí en el coneixement de com funciona la violència masclista. Però deixeu-me de totes maneres que m'aturi aquí i comenti coses. El tema del un home normal no maltracta. Sabeu el cas, primer, que justament la gran majoria de les persones maltractadores en temes de violència masclista de parella són persones que fan una violència absolutament selectiva cap a la seva dona, que poden ser persones amb èxit professional, persones amb un reconeixement en la comunitat, etc. I poso l'exemple l'altre dia, a la sessió de Lleida posava l'exemple de José Bretón, que tots sabem el cas, i que jo estava convençuda que aquest home tenia un trastorn mental. Jo pensava que tenia una psicosi o alguna cosa així. I el van analitzar, per exemple, varis forenses, no un, van buscar varis, i tothom va dir aquest home no té cap trastorn mental. És plenament conscient del dany que ocasiona i és un home, entre cometes, normal. Per tant, en el tema de les drogues, l'altre mite que diu és que, clar, quan veu l'alcohol o la droga, sobretot una de les que va sortir en la violència masclista també és la cocaïna, però l'alcohol està present moltes vegades. L'alcohol és un desinhibidor, la cocaïna és un desinhibidor, però quan hi ha un patró de violència, desinhibeix i aquest es pot manifestar en un esclat, en un episodi determinat de violència. Però no és l'alcohol el que crea aquest patró psicològic de violència, en absolut. En absolut. És més, la gran majoria d'homes que abusen de l'alcohol o que són alcohòlics no maltracten la seva dona. La gran majoria no maltracten la seva dona. I estem parlant, en la gran majoria dels casos, fora d'un percentatge molt petit de persones que són agressives amb tothom, amb la seva dona, però també en un conflicte en l'escola o en la comunitat de veïns, la gran majoria és una violència selectiva, no amb la seva cap, encara que també sigui dona, o en la veïna del tercer segona, amb la seva dona. Per tant, aquí parlem de que estem parlant d'abús de drogues i alcohol com un fenomen no causal, sinó com un fenomen afavoridor en tant que té un efecte desinhibidor. En el següent també m'aturaré. Diagnòstic o història de trastorn mental sever del presumpte agressor. Estem parlant de trastorn mental sever, no de trastorn mental. Trastorns mentals, la immensa majoria de les persones que justament atenem violència, sabem que el trastorn mental té un vano enorme. La gran majoria de persones que tenen trastorn mental no són maltractadors de la seva dona. Per tant, aquí, quan figura això, estem parlant de trastorn mental sever. I això què és? Són uns diagnòstics molt concrets. Anem a veure primer què és el que ens diu les instruccions abreviades d'ús. Aquest és el 11, oi? L'11. Ens diu diagnòstic o història de trastorn mental sever del presumpte agressor, considerant com a tal, per exemple, trastorn de personalitat amb ira, impulsivitat o inestabilitat emocional, trastorn esquizofrènic, depressió major, no depressió, depressió major, que és un altre diagnòstic, trastorn bipolar, trastorn paranoic i similars. Si anem al document marc, que no teniu però tindreu, perquè això penso que no m'és suficient, anem a veure el que diu. Encara que sigui una miqueta llarg, val la pena. Hi ha discussions importants sobre el paper que tenen els trastorns mentals en l'acció violenta i especialment en el camp de la violència contra la parella. Moltes vegades, davant de fets de gran violència, considerem com a hipòtesi possible la presència d'algun trastorn mental o de personalitat en l'inculpat. En canvi, molts estudis jurídics i sociològics, fins i tot sanitaris, enfatitzen la idea de que no és així, que la violència contra la parella respon a raons actitudinals i de rol social, i que és un mite la malaltia mental de l'agressor de parella.
Les evidències empíriques ens diuen que entre el grup d'agressors de parella les dificultats mentals són freqüents, lleus, moderades o greus, encara que no són l'únic factor de risc ni probablement el més important. En l'enorme complexitat del trastorn mental li interessen especialment aquells problemes que tenen o bé un alt nivell de gravetat o produeixen en l'agressor una forta desconnexió de la realitat. Al·lucinacions, deliris, hiperactivitat, conducta molt estranya o perillosa, gelosia patològica, etc. O dificultats d'adaptació social cròniques, com passa en alguns trastorns de personalitat caracteritzats per les explosions d'ira o les alteracions afectives cròniques. O sigui, dificultat de controlar els aspectes emocionals en curs, en episodis d'ira. Els individus que tenen un trastorn mental o un trastorn de personalitat tenen més predisposició a actuar i prendre decisions inadequades en situacions de conflicte real o imaginat en la parella. I d'aquí es poden derivar incidents violents, especialment en la combinació de consum d'alcohol i drogues, en tant que té un efecte desinhibidor. Les evidències de la presència o història de trastorn mental o de personalitat no requereixen sempre d'un diagnòstic específic per completar la valoració. Segueix, definició breu, la que hem dit, no m'estenc més. A més, hi ha un document que, si us interessa, tindreu a l'abast, que és intern de Serveis Socials de l'Ajuntament de Barcelona, però que podem posar a l'abast, i és que en el 2007 vam estar treballant, també amb tu, i juntament una persona externa, experta en trastorn mental, que venia del món justament del CESMA, del Centre de Salut Mental en Persones Adultes, i allà ens va ajudar a discriminar el que nosaltres dèiem trastorn mental greu. Això no existeix en psiquiatria, no existeix. Però per nosaltres trastorn mental greu, evidentment que està molt afectat. Això no va així. I ens va començar a situar en què significava i com es funcionava en el tema de salut mental. I d'ahir vam treure tota una sèrie de pautes que ens va facilitar aquesta experta i que venen majoritàriament de la infermeria, del món de la salut, que són superpràctiques, respecte a com actuar davant de determinades sospites d'existència de trastorn mental o quan hi ha un diagnòstic de trastorn mental que igual no està compensat. I com, perquè l'actuació no pot ser igual segons en quines situacions, perquè a vegades convé que ho confrontes amb la realitat i a vegades no has de fer confrontar la realitat, has de buscar altres estratègies, depèn de la situació. Aquest document continua vigent, és del 2007 i el podíeu tenir a l'abast. Aquí defineix el trastorn mental sever. I diu, el trastorn mental sever engloba un conjunt d'entitats nosològiques de diferent naturalesa que es presenten de manera contínua o episòdica recurrent durant 2 anys i que compleixen uns criteris diagnòstics de gravetat clínica i d'evolució crònica determinats. Els criteris diagnòstics inclosos com a trastorn mental sever són trastorns esquizofrènics, depressió major recurrent, que torno a dir, no és igual que depressió, trastorn bipolar maníac, trastorn bipolar depressiu, trastorn bipolar mixt, paranoia, agorafòbia en crisi d'angoixa, trastorn obsessiu-compulsiu, trastorn límit de la personalitat i personalitat esquizotípica. És a dir, torno aquí. Jo soc treballadora social, de serveis socials, no d'un CESMA. Per tant, jo no tinc per què saber totes aquestes coses. Què faig? Si a mi la dona, suposant que solo tinc a la dona de font d'informació, perquè igual hi ha un CESMA, i hem pogut establir una col·laboració, però, suposant que no ho tinc, si a mi la dona em diu té aquest trastorn, jo posaré, i coincideix amb aquesta tipologia, jo diré sí que està present, m'aniré a observacions i diré la font d'informació és la dona, no tinc cap diagnòstic, no m'ha aportat cap esto documental. Posaré en observacions, però aquí diré que sí, perquè a mi la informació que m'estan donant és d'un diagnòstic. Però si a mi la dona em diu sí, jo sé que anava al CESMA, la veritat és que estava molt deprimit, prenia tal medicació, diré no se sap. No diré ni sí ni no, no se sap. I en observacions diré, la dona informa que, en la mesura que es pugui esbrinar què és el que té, quin diagnòstic té, això pot ser un element important. Però aprofito aquest factor de risc per dir-ho. No interpreteu, aquí no teniu que interpretar res. Aquí o sabeu o no sabeu. I això no vol dir que quan la dona us estigui dient una cosa, estigueu donant verosimilitud, o sigui, verosimilitud, clar que teniu que dir, però esteu dient que això
és veritat, perquè ningú dels que estem, bueno, la policia sí, però la resta no som detectius, actuem en funció de la informació que tenim. Per tant, si la dona em diu tal cosa, jo dic que està present, segons m'informa la dona, i he vist o no he vist diagnòstic mèdic al costat. I si la cosa no està clara, jo posaré que no ho sé, però en observacions diré tinc aquesta informació. En la mesura que això ho puguem clarificar, ho tindrem en compte. Seguim. Tinença o fàcil accés a armes per part del presumpte agressor. No estem parlant dels ganivets de cuina, perquè llavors tothom puntuaria. Estem parlant de pistoles, destrals, ballestes, estem parlant que és un membre de cossos de seguretat, membre de cossos policials, és caçador, etc. O és membre d'un equip d'aquests esportius de tiro amb no sé què, amb arc o el que sigui. Estic referint, perquè és que si no tothom puntua, perquè els ganivets els tenim tots a l'abast. Intents o idees de suïcidi per part del presumpte agressor. A veure, abans dèiem, quan hi ha feminicidis, quantes vegades, de manera recurrent, ell intenta llançar-se per les escales avall després de matar-la amb ella? Mai abans, després. O intenta o es fereix, a vegades es mata i a vegades queda ferit i recupera. Però quantes vegades hi ha el tema del suïcidi té una correlació molt alta, molt alta. Control extrem dels actes de la dona per gelosia o similar. Aquí el que és important és control extrem, és a dir, la gelosia forma part de la violència masclista, perquè la gelosia és una manera d'aïllar i de controlar i d'establir un vincle d'exclusivitat. Però aquí el que estem parlant és quan aquest és un control extrem que efectivament ha anat deixant sola a la dona cada cop més, a vegades no solament ja d'amistats masculines, sinó també d'amistats femenines moltes vegades. I per tant, aquella dona pràcticament no té relacions, pràcticament és que no pot ni sortir a comprar si no és acompanyada, o que sigui. Factors de vulnerabilitat. Ara anem a aquells tres que ara m'hem comprimit en un de sol i que puntua un, tant si es dona un dels tres, dos o els tres alhora. Aïllament social i o manca de recursos personals de la dona. I o la dona justifica la violència exercida al presumpte agressor. I o presència de fills, filles menors i o dependents de la dona. Aquí m'aturo. La dona justifica. Vosaltres us en recordeu? És que sempre em ve al cap. Us en recordeu aquell cas que va sortir que va ser una agressió al carrer? Llavors un home, crec que era professor d'institut, no estic segura, va anar a ajudar. Va rebre un cop de puny o no sé què, va caure, es va donar i va estar diversos dies en coma que no se sabia si moriria o tal. I ella es va posar al costat de l'agressor i els deia que per què s'havia ficat el que estava ferit, perquè s'havia ficat on no el cridaven si no anava amb ell. I jo tinc la imatge els matins de TV3, quan estava al Cunit encara TV3, i la tertuliana una era la Pilar Rahola, va expressar quelcom amb virulència, però és que el que és important és que ella estava expressant quelcom que jo crec que era compartit per una gran part de la ciutadania i també de les persones professionals. La va posar a caldo, aquella dona, a caldo, perquè una sobre que l'home s'havia jugat la vida, no se sabia si moriria o què, per defensar-la una sobre ella, defensava l'agressor. Clar, jo penso que vam perdre, com moltes vegades, l'oportunitat d'intentar, si és que els mitjans de comunicació ho permeten, perquè ven a vegades molt més el morbo que no pas l'altre, però jo crec que no aprofitem prou aquestes ocasions per intentar fer pedagogia i explicar la naturalesa de la violència masclista i com justament en les diferents fases del procés de recuperació de la dona hi ha tota una part que forma part de la violència i que justament és quelcom inconscient o conscientment buscat per la persona presumpta agressora, que és la subordinació emocional. És més, en el procés de recuperació de les dones, del qual us avanço que hem fet una recerca aplicada en població atesa pel nostre equip d'atenció a les dones, que és molt similar, té diferències perquè també té urgències i altres coses, però és molt similar a un CIE. I ho ha fet
amb l'equip Psicosao, l'equip de la Neu Roca de la Universitat de Barcelona. Llavors sortir pel novembre, però segurament ho farà publicat. I per tant per via electrònica es podrà tenir també i els serveis es pot enviar en paper. De moment estarà en català, més endavant també ho tindrem en castellà. Però la qüestió és que el que s'ha fet és aprofundir sobre el procés de recuperació i alliberament de la violència de parella per part de la dona i els instruments per poder objectivar això, i que no sigui l'opinió subjectiva professional, sinó poder objectivar. En qualsevol cas, quantes vegades, i això no solament en violència, això ens passa a les persones, a tothom, la dificultat que tenim per poder posar paraules fins i tot allò que ja sabem. Quantes persones, i no estic parlant de violència, que heu passat per processos que igual han acabat o no en una separació, en un divorci, quantes vegades, o en altres situacions que ens han afectat la nostra vida, quantes vegades hi ha coses que saps, però el fet de posar paraules ho fa que tinguis que tenir un reconeixement que implica moltes més coses. Una cosa és saber i una altra cosa és posar paraules, per exemple. Per tant, en aquest procés de recuperació hi ha tota una graduació molt important a tenir en compte. I dintre d'això forma part, dintre de les primeres fases, el tema de la justificació d'aquesta persona agressora. A vegades la justificació és una bellíssima persona, però clar, és que quan veu perd el control. És una bellíssima persona, però és que s'ha quedat en atur i està molt nerviós. Hi ha moltes, quan diem justificació no m'estic referint solament a aquesta noia, en aquell episodi que explicàvem, sinó també moltes altres maneres d'intentar justificar que són coses aïllades, que no és un procés, que no és una pauta, que en tot cas té esclats determinats, sinó que són esclats dins d'un patró. En qualsevol cas, retrocedeixo i torno aquí. Tots aquests tres els hem comprimit i puntuen com un punt. I per últim, un que pràcticament ara no ho sabria afirmar, però jo diria que no hi ha cap instrument més que ho tingui i que té molt potencial, sobretot per la persona professional que està atenent aquella dona en el moment de preguntar-li, que és en el que és el bloc de percepció de la situació de risc per la dona, quan se li pregunta si creu que el presumpte agressor és capaç de matar-la personalment o a través de terceres persones, perquè ens trobem a gent que o bé per temes d'honor de família, pot ser un familiar, pot ser un sicari, o pot ser algú contractat, o pot ser una màfia, o el que sigui. Això normalment té un impacte important i té a veure també amb el poder posar paraules, el tenir que definir-ho i pensar-ho. És diferent, són dos actes de consciència diferents. Aquí d'alguna manera l'obligues a tenir que expressar en paraules i pensar-ho racionalment. Bé, a partir d'aquí automàticament et dona una puntuació i et dona un número de factors de risc respecte al no saps. Si els factors de risc tu has de tenir almenys informació, si està present o absent, respecte de 7 factors de risc. Si no, guarda-ho en el calaix i quan tinguis més informació ho acabes de completar. I després surt baix risc, és de 1 a 7 respostes afirmatives, 8 o 9 respostes afirmatives és més risc i el risc és de 10 a 16 respostes afirmatives. Us he de dir que no hi ha cap instrument que sigui òptim. Sempre que es dissenya un instrument s'han de prendre decisions. Una de les decisions que el grup que ho va elaborar va tenir que prendre després de la validació científica va ser on volia posar l'accent. Si en què no hagués falsos negatius, és a dir, que no se'ns escapessin als riscs, perquè aquí sortís, per exemple, com a mig risc, quan és un alt risc, el que són falsos negatius, no n'hi ha i sí que hi ha, o que apareguin els falsos positius per la banda del baix risc, que puguin haver alguns falsos positius. És a dir, realment no hi ha violència i a mi m'està sortint baix risc, o sigui, presència de violència masclista però en la banda lleu, diguem. Nosaltres vam intentar, no hi ha cap instrument que sigui com el bisturí, nosaltres vam intentar tenir un equilibri entre tots dos, de que no apareguessin falsos positius
per la banda baixa, però sobretot la prioritat la vam posar en que no hi hagués falsos negatius. O sigui, el que no volíem és que se'ns escapés sobretot l'alt risc. Tornem a la part de darrere. La part de darrere l'hem descrit i, per tant, solament subratllar que la valoració última serà la que el professional, tenint en compte la part actuarial i la part oberta, serà la que decidirà quina és la valoració última de risc. Aquí solament em queda parlar del tema de l'aplicació a població adolescent. En el tema hem vist, per un costat, que el risc està molt més en funció de les circumstàncies, antecedents, història i característiques de la persona presumpta agressora o agressora que no pas d'ella. Per la qual cosa, i després un segon factor, en adolescents moltes vegades la violència masclista és violència psicològica, que a més hi ha molta dificultat per identificar-la en població adolescents. Jo us aconsello, hi ha un estudi recent que ha fet Andalusia, Andalusia Detecta, no sé si ho coneixeu o no, que està molt, molt bé i confirma, per exemple, això, que la violència psicològica moltes vegades es confon amb amor. En el tema de parella, sobretot, el mite de l'amor romàntic fa molt de mal. I, per tant, hi ha moltes coses que són conductes abusives que no s'identifiquen com a tal, sinó com una prova d'amor, tant per la noia com pel noi. Per tant, tenint en compte aquests dos factors o aquests dos fets, com apliquem l'ROBD? Si la persona presumpta agressora o agressora, el noi, és major d'edat, aplicarem l'ROBD, perquè l'ROBD l'hem validat en població adulta. I quan el vam dissenyar, estàvem pensant en població adulta, no en població adolescent. Per tant, sí que ho tenim validat en població adulta i si l'agressor d'aquesta noia adolescent que té relacions afectives sexuals esporàdiques o de parella, abusives, és persona major d'edat, aplicarem l'ROBD-BCN. Però si aquesta parella abusiva, abusadora, és adolescent, l'ROBD-BCN pot tenir un punt feble molt important que hem de tenir en compte. Si surt al risc, és el risc. Però si surt baix o mig risc, pot ser alt i no l'altre. Per què? Perquè hi ha tota una part, com hem vist, d'història que un noi adolescent és molt difícil que pugui puntuar. Ara, si surt un noi adolescent i te surt el risc, sí, és el risc. Però si te surt baix o mig risc, no és prou fiable aquest instrument, perquè no s'ha ni dissenyat ni validat en població adolescent. Per tant, vol dir això que no el podem utilitzar quan el noi agressor o presumpte agressor sigui adolescent? El podem aplicar, però cuidado, cal ser prudents. Si ens surt el risc, he d'actuar en conseqüència, però si no ens surt el risc, no baixem la guàrdia, no ens quedem tranquil·les en tot cas o tranquils, perquè no és prou fiable en aquest sector de població.